El projecte és una iniciativa innovadora i necessària que tracta d'abordar la bretxa de gènere existent en l'esport en les xiques i dones joves. I és que s'ha demostrat que entre els 15 i els 24 anys és una edat crítica en la que moltes dones abandonen l'esport. WISE ha buscat eliminar les barreres que tenen la majoria de dones joves a l'hora d'accedir a l'esport i ha estudiat quins són aquests motius d'abandó. El que hem fet ha sigut un programa d'exercici a l'abast de les dones que vulguin començar a fer esport. Hem dissenyat una aplicació mòbil i amb l'ajuda d'un rellotge intel·ligent les xiques feien esport i anaven comunicant-se amb nosaltres, de la qual manera podíem intervindre activament en el seu procés. El projecte WISE no sols busca millorar la salut i el benestar de les dones joves, sinó actuar com una eina d'apoderament i transformació social, promovent la igualtat de gènere en la ciutat de València i més enllà.